Bueno. Que sapigueu, que sapigueu que... Ah, no, i a més... Que és la primera de l'any, eh? Sí, la primera. Primera de l'any. Això mateix. Per Tolosa de Sant Pilar. Cap a casa. Senyor, té fotos, eh? Salvador. Aragón. Vial aquí dalt.
Hi ha pesa de mà aquí dalt, no? Vigila, vigila, Salvador, eh? Vigila... Ai, ai, ai. Rodol, tu saps que després s'ha de baixar, eh? Paje, tú, paje. Què passa, Jiménez? Eh? Què passa? Bé, ja que m'ha tocat. ¿Todo bien? Le he hecho falta. Aquí està, eh? Patxes!